Quan va començar la teva passió per els cotxes clàssics? Bé, quan era nano, veia el Magnum PI, veia l'equalitzador per TV3. En aquell moment aquells cotxes no eren clàssics, però és quan comences a desenvolupar la teva afició i el teu amor per uns cotxes que després, quan tens les possibilitats econòmiques per comprar-ho, aquells cotxes són clàssics. Llavors, doncs, sense donar-te en compte, això es va anar fent quan ets petit. On vas localitzar aquest model? Bé, estava buscant una peça per un Silver Cloud que tenia, que era de l'any 58, per eBay. Estava vivint en aquella època als Estats Units. I buscant vaig veure que hi havia un altre Silver Cloud, com el meu, un motor més gran, una miqueta més modern, però que era propietat, o havia sigut propietat, del Frank Sinatra. I em va fer recordar coses de l'infància. El meu pare sempre escoltant la música del Frank Sinatra, un aficionat boig pel Frank Sinatra, i era impossible fer venir el meu pare als Estats Units perquè estigués una temporada amb mi. Llavors, doncs, vaig pensar que si el compro segur que l'animo a venir, perquè això ja no ho podrà aguantar. I bueno, em vaig animar i el vaig comprar en aquell moment, i durant un temps vaig tenir, doncs, els dos cotxes i vaig vendre'm l'altre, i lògicament em vaig quedar aquest. I ho vaig fer en aquella, la millor època d'Estats Units, que és quan hi havia la crisi aquella econòmica tan gran, el 2008, i va ser la sort, doncs, de poder-lo comprar. Aquí hi ha el títol de propietat del Frank Sinatra, amb el número de vestidor i l'any del cotxe. Llavors, doncs, aquí tinc una miqueta més avall, si baixem més avall, hi ha el Frank Sinatra amb el cotxe i una rulot, m'imagino que hauria estar fent una pel·lícula en aquell moment, i jo que estic intentant imitar-ho, però estic més guapo, és claríssim. Marc, coneixements de mecànica i restauració. Bé, de coneixements de mecànica, jo sóc informàtic, no en tinc masses. Sens dubte, les coses principals de quan vas a mirar un cotxe, què és el que se li ha de fer, potser un nivell més alt de la persona de carrer. A nivell de restauració, doncs, una miqueta més elevat, perquè hem fet moltes restauracions a casa. Llavors, doncs, m'agrada, doncs, informar-me per internet, deixar-los exactament com estaven en aquella època, si hi ha alguna cosa que no li toca, treure-la i buscar l'original. I els conceptes de restauració, doncs, bàsics, no? De fer una restauració com Déu mana, que és bastant difícil a vegades veure. La gent diu, està restaurat, o impoluto, aquestes paraules que a tots ens fa, o per lo menys a mi em fa gràcia, perquè després vaig a veure el cotxe i això d'impoluto, doncs, vam passar a pintar i vam pintar-ho tot, els plàstics que té al costat del llum, els intermitents, i dius, home, però és que no veu que encara té pintura en aquest intermitent? Vull dir, aquest tipus de coses que dius, no, al meu nivell, doncs, es demostra amb diferents tornejos que m'he presentat, i doncs que vam quedar primers o segons, tornejos de concentracions de cotxes, no? Aquesta és una d'aquí, és l'única que tinc, que vam fer la concentració de clàssics a Matadepera. Em van donar, doncs, el segon classificat a la segona millor restauració de cotxe. I, bueno, si el cotxe no és totalment original, doncs ja ha estat repintat, no em sap greu restaurar-lo. Si el cotxe, dius, la pintura està malament, però és l'original que portava, no m'agrada tocar-los. I això ja l'has vist, l'altre cotxe aquell que tinc allà en l'altre garatge, que és potser la pintura és tot original, i dius, no està al 100%, però prefereixo que es quedi un original, perquè original és només un cop. Aquest és el meu pare. El dia que el vaig convèncer per venir a Estats Units a veure el cotxe, li feia tanta il·lusió. I no es veu aquí, potser, la foto, la cara, però feia un bon somriure. Marc, ens pots explicar detalls i curiositats del cotxe? Bé, doncs, per exemple, doncs, la fusta que veiem en el cotxe, això són els veneers que fan servir Rolls-Royce, que ho fan manualment, que tarden més d'un mes en fer aquesta preparació d'aquesta fusta. Mai veuràs un altre Rolls-Royce amb aquests dibuixos que veus aquí, sempre tots són diferents, i
sempre està fet amb un mateix arbre. O sigui, tota la fusta que podem trobar, que si veiem, perdona, que si veiem aquí, per exemple, tens les bandejas, com si anessis amb un avió, són tot de fusta i sempre del mateix arbre. Suposo que la del tablier igual. El tablier és també fusta feta a mà, amb diferents capes, amb el mateix arbre, intenten fer tota la fusta de dintre del cotxe. I és el que dona doncs, aquesta cosa tan clàssica. No? Un altre detall és, per exemple, aquest cotxe porta l'aire condicionat original. Sembla una cosa normal avui en dia, però en els anys 60 un aire condicionat d'aquest cotxe valia pràcticament la meitat del que valia el vehicle. Vol dir que era una opció molt, molt cara. Degut a que el cotxe doncs, tenia una persona famosa, m'imagino que per ell no era un problema. Llavors també l'intermitent exterior del cotxe del costat, del cantó esquerre i del cantó dret, és d'intermitent i de posició. Això és una opció també que no tots els Silver Clouds tenien. Després, més avall, tenim on poses la clau del cotxe per obrir la porta, que també té aquesta tapeta, que es mou i li poses doncs, la clau. Això també era una altra opció que venien amb aquests vehicles. I la clau del Frank Sinatra que tenia amb aquest cotxe és una clau feta d'or. Perquè era ell i tenia de ser diferent. I la clau va amb el conjunt del que és la Flying Lady, que també està banyada d'or, encara que ja li falta una miqueta, s'hauria de tornar a banyar, però això és com estava d'origen, no? Llavors doncs, fa molta gràcia. Aquestes són les coses potser més curioses d'aquest cotxe. A part, porta un motor de 8 cilindres, és el sèrie 2, és el motor gran. El motor s'obre als dos cantons, és un motor de bastanta cilindrada, 6.3, quasi 7 litros, i s'obre per als dos cantons. El temps. Aquí potser es veu millor. I és tot original. No hi ha res canviat. Aquesta és la bomba d'aire condicionat, que és gigantesca pels estàndards d'avui en dia. I en el vidre del cotxe veuràs que hi ha la fitxa tècnica del vehicle. I llavors jo vaig fer un fotocollage que surt el Frank Sinatra. Però que em fa gràcia doncs, per veure la fitxa tècnica del vehicle i qui era el propietari, no? Bé, doncs aquesta és la història del vehicle. Aquí tinc un llibre que hi ha una miqueta tot el que se li ha fet la història del cotxe. Això és un reportatge que se li havia fet a Charlotte, en aquest cotxe. Va venir un model i la Jill Morning, que era una top model americana, això estem parlant de fa més de 10 anys enrere, i va sortir en una revista bastant coneguda als Estats Units que es diu Weddings, que fan només casaments, i van ficar casa't amb el Frank Sinatra, no? I llavors doncs, era perquè volíem fer doncs, un joc de paraules doncs, amb el cotxe, no? Aquest cotxe el va comprar el Frank Sinatra a l'any 85, el va donar a canvi per un corniix de color blanc i aquest cotxe es va quedar allà en el concessionari durant una temporada i llavors el va comprar un senyor de Hawaii i aquest cotxe se'n va anar després a viure doncs, una temporada a Hawaii. A Hawaii el senyor també era un senyor bastant particular perquè quan tenien de fer la revisió del vehicle per el que veig del llibre, no? Les històries, pots una miqueta seguir-ho, enviava el cotxe un altre cop a Califòrnia perquè li fessin la revisió del vehicle, com si fos una carta o que un envia a Califòrnia, no enviava el cotxe perquè li fessin la revisió. I llavors doncs, aquest senyor se'l va vendre, també es va quedar a Califòrnia. El tercer propietari era un senyor que era el director d'un magatzem bastant famós. I en l'any 2008 doncs, aquest magatzem va pagar i aquest senyor doncs,
va decidir doncs, vendre's el cotxe perquè era, com em va dir ell, més important pagar la hipoteca que tenir aquest cotxe. I li vaig tenir la sort de comprar aquest vehicle i jo, que sóc el quart propietari i que fa doncs, des del 2008 que el tinc, això vol dir que fa 11 anys, vol dir que aquest cotxe ha tingut 4 propietaris, però sempre els propietaris l'han tingut molts, molts anys. Quines sensacions et dona a vegades quan el condueixes o quan mires aquest cotxe que el primer propietari va ser el Frank Sinatra? Bé, moltes vegades em fa molta gràcia doncs, posar la música del Frank Sinatra mentre el condueixo. Perquè doncs, dius, mira, si pogués explicar aquest cotxe a les aventures, en tindríem moltes. La llàstima és que no parla. No, però sí, és un afegit extra. Realment el valor del vehicle no canvia substancialment, però sí que marca una diferència, no? Que tens és una història de veritat, no? I això és la sensació, doncs, aquest extra, no? Que et porta. Com vas conèixer Històrics? Bé, ells em van conèixer. Soc amic del Facebook d'un grup de Land Rover i un senyor que es diu Jordi Jordana em va enviar un missatge privat i em va dir, escolta, som d'Històrics i fem una trobada a les Comes. Precisament estava mirant en aquell mateix dia com apuntar-me per anar al 70 aniversari. Llavors em va fer bastanta gràcia doncs, que es posessin en contacte i oferir-me doncs, de poder anar amb ells. I vaig anar-hi, els vaig conèixer, em van agradar bastant a tota la gent. I vaig pensar, ui, són gent de veritat, aquests són aficionats, són col·leccionistes. Era gent normal i ens ho vam passar molt, molt bé. I vaig dir, doncs, em vull fer soci. Marc, moltíssimes gràcies. De res, ha sigut un plaer.